Hola, bona tarda a tots i a totes. Benvinguts a l'última sessió del cicle de debats dins del cicle de Res no és mentida de la Sala Beckett en col·laboració amb la Universitat Oberta de Catalunya. Jo soc Elisenda Ardèvol, antropòloga social i cultural, professora al Departament dels Estudis d'Arts i Humanitats de la Universitat Oberta i avui faré de moderadora d'aquesta sessió. Una mica, la sessió d'avui porta com a disjuntiva veritat i mentida i parla concretament de joves. En les altres sessions sempre hem intentat tractar-ho des d'altres vessants, hem tractat des del que és realitat i ficció, frontera cultural, hem tractat des de realitat virtual, subjectivitat, però avui ens hem centrat en joves. I també amb aquest binomi de veritat i mentida per reflexionar també sobre quines mentides construïm sobre els joves i la seva experiència de realitat i sobretot d'interacció amb els mitjans digitals, perquè es diuen moltes mentides i també moltes veritats al voltant del fenomen. Però segueix sent un tema molt discutit i molt debatut. La qüestió és plantejar-vos aquesta idea de veritat i mentida en aquest doble context, com des del món adult hi ha moltes perplexitats i qüestions que no comprenem del comportament dels joves amb les pantalles digitals o que ens venen els contes de la iaia, que està veient masses vídeos i això acabarà malament, o es passa massa estona amb l'ordinador i això no pot ser bo, etc. Però també feia referència a un sentiment de la gent jove, de la gent adolescent, que cerca l'autenticitat en aquest món de pantalles, de ficcions, de realitats, de dubtes i d'incerteses. Hi ha com en els estudis que hem fet, ara en parlarem tant amb la Gemma com en Dani, hi ha aquesta cerca, o el treball que ha fet la Núria, hi ha aquesta cerca per una autenticitat. I és aquesta cerca per l'autenticitat el que volíem posar també de relleu en aquesta jornada d'avui i vincular-la també al poder i als productes de consum. Una mica aquesta és la caixa de ressonància que ens proposàvem en aquesta tercera edició, en aquest tercer col·loqui d'avui. Vull donar la paraula, primer volia presentar molt breument i que es presentin ells els nostres convidats d'avui. Penso que són unes excel·lents professionals i també persones per parlar sobre aquests temes. Volia presentar el treball que està fent, comencem així, però després començarem això. El Dani, si vols presentar breument què estàs fent, en què treballes i quin és el teu àmbit de recerca, el que tu vulguis. Bé, doncs benvinguts. Doncs jo també soc professor de la UOC. Bàsicament em dedico a investigar què fa la gent amb les coses. I el que m'interessa és el món digital, i principalment què fan els joves. I bàsicament l'última recerca que hem fet ha estat al voltant de què fan els joves amb els videojocs. I el que faré després serà presentar-vos certes veritats i certes mentides per després, si voleu, podem dialogar al voltant del que és veritat o del que és mentida relacionat amb l'entreteniment digital. Gemma? Molt bé. Doncs jo soc Gemma San Cornelio, també soc professora de la UOC, dels mateixos estudis que el Dani. Nosaltres som dels estudis de comunicació. Faig recerca amb el grup de recerca amb l'Elisenda, amb el grup de recerca Mediaccions, amb cultura digital. I sempre he fet recerca més o menys amb temes de creativitat, relacionats amb la creativitat a internet des de fa molts anys, també últimament a Instagram, a les xarxes socials i molt concretament vam estar estudiant els selfies i com això impactava en diferents grups socials, no només amb els joves, sinó també amb adults i amb diferents contextos on es podia fer aquest ús i com es construeixen les narratives personals. I més o menys és això. Doncs jo soc la Núria Guiu i jo soc, en aquest cas, estudiant del grau d'Antropologia i Evolució Humana de la UOC i soc ballarina i coreògrafa i actualment hi ha uns anys que faig creacions que giren una mica entorn a la cultura digital, per la qual penso que aquí pot ser interessant vincular el fet de creació, ficció, digitalitat i potser joves, i que us en parlaré ara més del treball que estic creant o que vaig crear
l'any passat, que penso que té molt a veure amb el tema d'avui en dia, o d'avui del debat, diguéssim. Molt bé, gràcies. Doncs la idea de la sessió és de dividir, hem fet uns blocs d'uns 20 minuts cadascun, en el qual introduïm una temàtica, els nostres convidats diuen la seva i després obrim un petit diàleg amb la moderadora i els que assistiu avui. Qualsevol cosa que vulgueu afegir, preguntar o dubte o qüestió que vulgueu fer, doncs tenir obert també el torn de paraules. No esperarem al final per dialogar amb vosaltres, sinó que després d'aquestes petites presentacions obrim un debat que també està obert a les preguntes que es puguin formular des de l'amfiteatre. L'audiència. Des de l'audiència. Doncs si vols comencem ja heu vist que tenim moltes sensibilitats diferents pel tema i volíem començar amb la presentació de la Núria Guiu. Sobre, anava a dir, els tres elements, però tu parles sobre el que vulguis. Jo havia dividit els tres. Un era la qüestió sobre autenticitat o postureig en relació a YouTube i les xarxes socials. Sí. Aquesta era com la meva pregunta, no? Sí, totalment. A veure, jo sobretot em dirigiré a vosaltres i em dirigiré sobre el tema d'aquest debat, que és joves, autenticitat i poder, fent referència a una peça, a una actuació, a una performance que jo vaig estrenar l'any passat a la Sala Hiroshima de Barcelona, i és una peça que jo crec que és pel que estic aquí ara, perquè l'any passat l'Elisenda va veure la peça i va pensar, suposo que era una bona manera d'encetar aquest debat també. Així que si em permeteu, m'agradaria presentar-vos una mica la construcció artística creativa d'aquesta peça, perquè penso que té a veure amb aquests tres eixos, que són autenticitat, joves i poder. Llavors, aquesta peça que jo vaig crear i que estic actualment en gira es diu Likes, i sorgeix ni més ni menys d'un treball que m'envien a fer de la universitat, d'aquest grau d'antropologia que estic cursant a la UOC, i on em demanen que faci un estudi sobre els béns de prestigi, o que escolleixi un bé de prestigi i que en faci un treball. I jo, en aquest cas, el que decideixo fer per aquest treball és escollir els likes com a suggerència de nous béns de prestigi social. En aquest cas seria un bé que no és material, que és un bé que està volatilitzat per la seva virtualitat i que és una eina que utilitzem tots, sobretot els joves, però crec que utilitzem tots per expressar la nostra agrada, la nostra empatia envers algun contingut, algun text o alguna imatge a internet. Però ens ho permet fer d'una forma molt diferent de com ho faríem en un context com ara, vivencial o presencial, perquè ara podeu llegir unes expressions, uns moviments, una gestualitat que a internet el que passa és que desapareix i a més és substituïda per un símbol que pot ser un dit apuntant cap amunt, o pot ser un cor, o pot ser una estrelleta, hi ha una diferent simbologia, però que sobretot aquest símbol va adjunt a un número. I aquest número és important perquè fa, o jo em pregunto si és que fa, que ens llegim, que per tant ens valorem i ens construïm d'una certa manera en relació a aquest número. Perquè aquesta manera d'agradar s'ha convertit a internet d'alguna manera en quantificable i per tant té com un impacte tant a nivell personal com social i a més té un impacte a nivell econòmic, perquè si hi ha aquest número que fa que ens valorem de diferent manera a través de la seva quantitat, també ha obert d'alguna manera la possibilitat de comercialitzar o mercantilitzar aquest fet de l'agrada. I aquí a mi m'agradaria introduir aquesta paraula que està en l'eix del debat, que és poder. Perquè si bé ens sentim, i segurament els joves també se senten molt lliures de construir la nostra pròpia personalitat a través d'internet, perquè un pot sentir que té una total llibertat de construir-se a través d'internet, però, per exemple, existeix aquesta pregunta o aquesta qüestió sobre el poder i sobre quin engranatge circula en relació a aquest número de likes, per exemple, i quin interès hi ha darrere, perquè com tots sabem hi ha moltes empreses i corporacions que es dediquen a la compra i venda de likes per tal d'escalar dins un mercat global jeràrquic i a més molt competitiu.
I segur que molts de vosaltres us estareu dient o preguntant que els likes tenen tot un altre potencial, que és molt més positiu i que a més la majoria de revolucions d'avui en dia es construeixen a partir de likes, de shares, i que per tant existeix tota aquesta potencialitat positiva dels likes, però per altra banda tenen, com dic, aquest perill de ser utilitzats més en relació amb el capital o amb el poder. Jo, que soc ballarina i coreògrafa, a mi el que m'interessava d'aquest estudi era sobretot el cos. Per tant, les meves preguntes en relació a aquest treball, que jo després vaig col·locar a escena, però que, com dic, va començar d'un estudi a través de la UOC, les meves preguntes en relació a aquest treball eren quin lloc pren el cos, el moviment, les formes, la gestualitat a internet, el postureig, com deia l'Elisenda, no? Quina relació tindria tot això, un cop més, amb els likes? I com deia, que fer un like no és només el simple fet d'apretar un botó a internet, sinó que té a veure amb la manera en què ens mirem, en què ens llegim, i en què ens construïm i en què ens imaginem. Llavors també explicar que jo, clar, la pregunta també era com vaig col·locar tot aquest estudi que vaig començar a fer sobre els likes, com vaig col·locar això en escena, que és també on es col·loca més la ficció. Llavors jo el que vaig fer va ser una mica seguir el procés de l'antropologia, que és el procés aquest d'observació participant, i el que vaig fer una mica com a antropòloga és desplaçar-me al lloc de context, que en aquest cas era internet, que no em vaig haver de moure gaire, i em vaig dedicar a buscar pràctiques físiques que acumulaven grans milions de likes. I en vaig trobar moltíssimes, perquè n'hi ha moltes, però vaig decidir escollir dues pràctiques físiques que acumulaven uns milions de likes i que a més eren del meu interès personal, diguéssim. I en aquest cas vaig escollir una pràctica que a internet, al YouTube, per exemple, doncs està de gran efervescència i aquesta pràctica és el ioga. Al ioga, per alguna raó, hi ha una gran quantitat de tutorials i a part de trobar-te una escola de ioga a cada cantonada de cada ciutat, doncs a internet trobes pràctiques sobre ioga que s'hibriden de la forma original que ens hauríem imaginat. I per tant trobes el ioga lattes, que és el ioga barrejat amb el pilates, el ioga boga, que és el ioga barrejat amb el bowing, el ioga party, el ioga nude, que és el ioga espullat, el ioga rave, el ioga goat, que és el ioga cabra, el ioga beer, el ioga gym, el ioga fight. Tot de pràctiques híbrides sobre allò que havíem imaginat com autèntic o original. I després, a internet, clar, internet és com un lloc d'una riquesa cultural en aquest sentit perquè es comencen a hibridar moltes pràctiques. Dóna lloc a que hi hagi com una hibridació molt potent de pràctiques. Jo, en el meu procés de recerca o de col·locar això en escena, el que he fet és observar aquestes pràctiques del ioga i participar. És a dir, jo he anat com fent aquestes pràctiques de ioga i després em vaig extreure uns materials que són després els que vaig utilitzar per fer la creació d'aquesta peça. Una altra pràctica física que vaig utilitzar, o que vaig buscar a internet, és un fenomen que se'n diu cover dance, que no sé si ho coneixeu. Amb la música es coneix molt el fenomen de fer covers, de fer un versionat, bàsicament. I amb la dansa és un fenomen com més recent, que s'origina, de fet, a Corea, que després passa pels Estats Units i després arriba a Europa, sempre a través d'internet. I el que passa amb els cover dance, a diferència amb la música, és que hi ha una persona que penja a internet una coreografia curteta d'1 o 2 minuts, i a més amb alguna música d'un cantant pop superconegut, i aquesta coreografia es penja a internet específicament per ser versionada. Llavors, tu a internet el que trobes és diferents joves d'arreu del món fent els mateixos passos, però una mica diferents, com versionats. Doncs depèn del teu bagatge, depèn d'allà on siguis, del teu context o experiència personal, cultural, etc. I a mi aquí també jo reflexionava sobre el fet aquest que parlava de la hibridació de pràctiques i em semblava una pràctica molt interessant en quant a autoria o en quant a autenticitat, perquè aquí, en aquest tipus de pràctica, els cover dance, per exemple, l'autèntic deixa de ser important, d'alguna manera, perquè l'autèntic, en aquest cas, la persona que posa a internet la coreografia original, per ser versionada, sí que d'alguna manera és una mica més l'influencer, però l'important no és la coreografia autèntica. L'important és aquesta autoria compartida, d'alguna manera, o és aquestes versions que comencen a
a traspassar-se entre els joves, no? Que es crea com una mena de comunitat virtual en què aquests passos s'estan passant. I l'important, l'autèntic, en aquest cas, és aquesta hibridació i no la coreografia original que s'havia plantejat a internet. I a mi aquest fenomen doncs, em semblava interessant. No sé si cal que... Jo puc posar el vídeo o puc ensenyar algun dels passos? No sé si... Les dues coses. Perquè el vídeo és... Tinc temps encara, oi? Et queden 3 minuts, sí. Només 3 minuts? Sí. Llavors no us faré els passos, llavors posaré el vídeo. El vídeo són 4 minuts. Sí, perquè el vídeo és explicatiu, primer, perquè no és el vídeo ballant. No, són uns passitos, però... Jo, perquè veiéssiu algun dels materials, si voleu, perquè és una que faig servir després, no us faré la peça, però us puc ensenyar una mica els materials que jo vaig agafar dels cover dance. Per exemple, us puc fer un primer pas que jo d'internet he buscat una noia que es diu Lia Kim, que és de Corea i que s'ha convertit en una influencer. I ella, per exemple, ha fet una coreografia amb una cançó que es diu Shape of You. I, per exemple, un pas. Ella es col·loca de perfil i fa com una mena de tutorial per la gent que ha d'aprendre. Es col·loca de perfil, col·loca un peu, mira cap enfora, oi, que tengo aquí, espera, mira cap enfora, i després sempre hi ha com aquesta petita curvatura amb una mà al pit i des d'aquí inspira i fa com un cop al pit. I repeteix el moviment. Això seria un moviment de la Lia Kim. Un altre moviment del Matt Stefanina, que també s'ha convertit en un influencer i que ell és dels Estats Units i que crea una coreografia, també una cançó d'un cantant superfamós així entre els joves, que és el Justin Bieber, i la cançó es diu Sorry, que segur que la coneixeu. Llavors, també, 2 passos només perquè veieu una mica les formes o el tipus de moviment que es generen en aquests cover dance. Per exemple, el Matt Stefanina proposa un moviment que comença des d'aquí, que recull, deixa anar la cadera, com si nada passara i pa! Apunta un dit. Llavors canvia de cantó i també deixa anar, no passa nada, pa! Un altre dit. D'aquí deixa anar els 2 braços, recull, mira, i fa una acariciada de cos i arriba una formeta similar a la de la Lia Kim, però més baixa. I d'aquí simplement va un cantó a l'altre. Clac, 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 clac. Només perquè veieu una mica les formes. Podria continuar amb materials, però només perquè tingueu una mica una idea per on van els materials físics amb els que he estat treballant i que són els que es comparteixen. Hello, my name is Rockneris Jirawasa and I'm 19 years old and I'm from the Philippines. I started dancing when I was... Simplement ara compartir-vos unes entrevistes, són curtíssimes, perquè si no se'ns acaba el temps, però durant aquest procés de recerca em vaig creuar amb joves que compartien vídeos, cover dance i tal, i jo vaig decidir fer-les unes entrevistes a través d'internet. Vaig escollir 2 persones que em semblava que tenien uns cossos, jo diria, poc normativitzats, que es visibilitzen cossos no normativitzats a través d'aquestes pràctiques normalment, però vaig trobar uns quants que no. I vaig dir, ei, al tanto, vaig a preguntar a veure ells per què fan aquestes coreografies, què els interessa de tot això. I simplement us les comparteixo perquè a mi em va servir per no quedar-me com amb un regust estrany. I was like 12 years old. I started imitating dancers from YouTube and that's where I got my groove, that's where I got my flexibility in my body even though I'm this fat. Yeah, I really like dancing. When I dance, I feel so free because I do believe that me being fat, others are discriminating me because I'm fat. They say that I cannot dance, they say that I cannot move my own body, they say that I cannot own my body, but when I started dancing and when I got the feeling and I got the groove and I really like it, I feel brave, of course, especially when I am posting videos in Facebook and in Instagram. So when I get likes, of course, I feel appreciated and yeah, I really appreciate those people who liked because they see my work. They see my work as an art as well. My dream is to be a chef. I'll be having my internship in the US.
And I'm really excited. So thank you so much for having me for this project, Maria. Bye-bye. Bueno, i en aquestes noies... Enjoy yourself, take care of your health, body, dance a lot. You can do it. Crashing, hit a wall. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle. Stranded, reaching out. I call your name, looking all around. I say your name, looking all around. I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me down. Think I'm losing my mind now. It's in my head right now. That you'll be here when I need you most. So don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Bueno, ha quedat com... Les noies aquestes el que explicaven era que elles els likes els volien per encoratjar altres noies que vestien amb el hijab a que també ballessin. Vull dir que a mi em va sorprendre, no?, que eren joves i jo pensava, els likes, no sé què, i no, elles van dir, no, nosaltres el que ens agradaria és encoratjar noies de la nostra edat que porten el hijab a que ballin. Ja està. Perdona, Núria, que t'hagi tallat. No, sí, que si no. Volia seguir una mica els ritmes per tenir temps a... Podem obrir un mini debat? Voleu comentar alguna cosa? A mi m'ha encantat. A mi em recorda molt a l'evolució, perquè en definitiva tot això ve d'algun lloc, no? I ve d'alguna necessitat d'expressar emocions i de fer-se veure amb el cos als altres, no? Les pistes de discoteca sense alcohol de les 6 de la tarda dels 90 estava ple de gent que venia a exposar-se i a fer els balls de la Madonna, del Vogue o de qualsevol d'això. Els patis de les escoles de primària, l'únic que veies a primària eren nenes que volien un radiocaset per simular i fer la coreografia de tal ball. I llavors això s'amplifica d'una manera brutal i et permet mostrar-te d'una manera, crec que ho fa radicalment diferent, perquè la presència física teva davant d'una audiència tan gran fa que la gent sigui molt més bona, molt més professional, que es cuidin molts més detalls, que et permet a tu com a ballarí o ballarina o al teu grup tirar cap a la professionalitat i cap a les coses ben fetes. I tu creus que a través d'internet això es perd, potser? Que es perd? Canvia o... Al contrari, crec que es potencia. Es potencia tot això. L'efecte és multiplicador tant en l'audiència que tens com en com t'exposes i què exposes tu públicament. No és el mateix tenir en una festa de discoteca de tardes 100 persones que tenir l'exposició que pots tenir aquí. Això redunda en dues coses diferents. Jo et volia preguntar, a mi també m'ha encantat, les coreografies, els exemples que has posat eren de ballarins professionals, amb certa formació, perquè aquest tipus de moviment hi havia de tot, perquè després amb aquest grup potser estaven més inspirats amb el videoclip oficial. Quina és la relació entre el que ells inventen, els passos que són originals o els que són més copiats? El sistema normalment és això, que hi ha com un influencer
una persona que és més coneguda a la xarxa, que penja una coreografia, però els moviments són elàstics. És a dir, ella, per exemple, fa aquest moviment xac, i després d'allà ja es nota que és un moment en el que esto cada uno lo hace un poco como quiere. Ella fa així i llavors cada ballarí o cada persona que fa un cover, doncs ells ja saben, això és un moment personal teu en el que tu pots improvisar. Llavors hi ha passos d'aquests en els que hi ha marge per crear, segons l'individual. Jo estava pensant en el que has dit abans de l'autenticitat, que l'autenticitat és en aquesta creació personal. Sí, totalment. O sigui, no està tant amb la còpia, o sigui, de com entenem l'autenticitat, no? Com que hi ha un original i es pot fer una còpia. Exacte. Perquè, clar, la idea de cover és com si fos una còpia, per tant és no original, no autèntic. Però per això a mi aquesta pràctica em sembla interessant com a dir, ostres, és un cover, és una còpia, i a mi em sembla la còpia tan original o tan autèntica com la proposta de coreografia original. Per això però és curiós també perquè se li diu cover amb una creació que és d'algú anònim que ho ha fet, i en canvi si és la coreografia quan es tracta d'una obra clàssica no és un cover, és una representació, no? És una interpretació d'una peça. Jo per això dic, jo penso que a través d'internet s'estan obrint noves també maneres de col·locar aquest terme autèntic o de com es comencen a crear, a hibridar, a trencar aquests termes, no sé, a mi és el que em sembla. Sí que hi ha una problemàtica que és el tema d'apropiació cultural, que això sí que és important i que a internet és una mica un problema, aquest fenomen d'apropiació cultural, i que a més hi ha gent que en treu benefici econòmic d'altres cultures, això és un altre tema, però en aquest cas em sembla molt ric culturalment que es pugui crear tot això. El que estava pensant una mica per enllaçar el tema que pensava ara a continuació ens parla el Dani dels videojocs i estava pensant una mica això de la materialitat digital, és a dir, com el cos entra a internet, com aquest noi parla del seu treball amb el seu cos, que és un cos no normativitzat, i que ell aconsegueix trobar bé amb el seu cos a través de tot aquest exercici. És una forma per ell d'acceptació del cos i un treball, no? No és que canvi el seu cos, no acaba amb els estàndards i els cànons, segueix sent el seu cos, però hi ha hagut un treball, una transformació. Llavors, com a través de lo digital ell treballa el seu propi cos i com el cos entra al digital a través del fenomen del cover dance. I amb això volia empalmar també amb un fenomen que també sembla cridar molt l'atenció en els adults, que és tota la qüestió del videojoc, que també fa aquest mateix procés. És a dir, abans el videojoc era estar a l'habitació en solitari jugant al videojoc, després ja jugues amb altres online i de forma social, i ara la gent omple estadis per veure en real time en els seus jugadors preferits jugar amb grans pantalles que s'està desenvolupant el joc i dues persones, o tres o quatre, doncs així és. A l'últim congrés, aquí a la plaça Espanya que va haver-hi del Game World Congress, hi havia un gran aconteixement i cada cop hi ha més públic entusiasta a assistir a aquest tipus de... Però em sembla superinteressant com el cos està entrant, com tu dius, en aquest nivell de digitalitat, perquè és veritat que abans era molt... Llavors, penso que potser amb aquesta reflexió, i que el temps m'està avisant, perquè jo sóc molt conscient i vull que tinguem temps i acabem puntuals la sessió d'avui, volia entrar amb el segon tema de la tarda, que és la presentació del Dani Aranda en relació als videojocs. I una mica el que jo li volia preguntar amb ell és també una altra dicotomia, si entreteniment o aprenentatge. Si es perd el temps en els videojocs o passen altres coses mentre es juga. Això com es fa amb Dani? F5? Control L. F5 o Control L? Control L. M'han xivat abans, era Control L, no m'han xivat, sí. Una cosa, mientras... las preguntas... Sí, claro, es verdad, me las he saltado. Sí, mientras arreglo esto podéis preguntar. Pensando, tenéis
es un nivel elevadísimo, de pronto la pregunta puede sonar simple, pero como madre de una niña de 12 años. Entonces yo esto de cover dance me parece similar a, ¿cómo se llama? A lo que antes se llamaba musical y ahora se llama TikTok. Challenge de musical y de TikTok. Cierto. Yo estaba un Es poco ahí, similar. que yo no lo había escuchado, el término cover en España. ¿Cierto? Es como eso. Y me llama la atención pues, la forma como de describir, digamos, el lado positivo y me abrís los ojos, bueno. Aparte de ese, digo, ay, sí, mira, lo puedo ver desde aquí, que allí, pone su cuerpo en escena, y de pronto eso, han trabajado, han hecho algunos, no sé si llamarlo esfuerzo, digamos, por ponerse en escena y trabajar ahí el cuerpo para que salga con un nivel, ¿no? El vídeo que quieren publicar. Porque yo lo que veo es una repetición de movimientos, en mi caso, por ejemplo, de mi niña y toda su familia, una repetición de los mismos pasos, digo, estereotipados y súper sexualizados, niñas de 12 años. Entonces yo digo, ay no, a mí me raya, pero también digo, será incomprensión adulta, me raya ver eso porque eso, sobre todo todas sexualizadas sin saber ni siquiera de la mía pretende hacer un diálogo, entonces me dice, ay mami, le gusta que yo le traduzca las canciones que son en inglés de pronto, un poquito, pero en castellano, en catalán, que le diga qué significa eso, porque claro, ella con 12 años no sabe cosas que dicen esas canciones. Todo eso está pasándonos y eso no lo veo con muy buenos ojos, me faltan elementos para ver por dónde trabajarlo con ella y me alarma porque no me gusta para nada. Yo no veo allí ningún trabajo del cuerpo, todo lo contrario, una enajenación. Me sorprendía cuando él decía, sí, es que las dos que escogiste apuntaban a la autenticidad. El chico decía que habitar su cuerpo y que le vean eso como arte y que lo valoren poniéndole likes. Y las chicas encorajan, ¿cómo se dice en castellano? Ahora tenía una escuela de castellano y catalán. Encorachar, sí. Encorajar, sí, de castellano. Animar. Animar a las que, bueno, a las de su cultura que valen así. Digo que son ejemplos de autenticidad, pero yo lo que estoy viendo en mi pequeño mundo y con mi niña de 12 años es todo lo contrario. Enajenación del cuerpo, movimientos estereotipados, eso. Yo creo que todo lo que sea trabajo con el cuerpo, todo lo que es movimiento, le va a ayudar a uno a habitar el cuerpo y por lo tanto ponerse en contacto con las sensaciones, con lo que uno quiere expresar, con lo que uno toca, con lo que uno escucha. Para mí eso es súper importante. Lo que sí que es verdad que el hecho de la virtualidad, hay una problemática y es que yo puedo estar en mi cuerpo mientras estoy afuera con la pantalla. O sea, yo puedo hacer una práctica de yoga súper interna, pero claro, si te la tengo que explicar para que tú la entiendas, a veces estoy más allí que aquí. Eso es un problema. Es el problema de la pantalla, es cuando yo estoy más afuera que habitando el cuerpo. Pero al igual es un proceso, porque no estás todo el rato afuera. Al igual las chicas están en el momento en que graban el vídeo, están más afuera que... Pero igual también existe un proceso en el que ellas aprenden los pasos, en las que ellas se comunican, en las que ellas prueban. Entonces no todo es negativo. Yo sí que creo que hay que estar atento en ese momento en el que estás más afuera que habitando el cuerpo. Si os parece bien, la cuestión la podemos dejar en el aire para irla trabajando con los otros ponentes porque es un tema que es muy importante, el de la masculinidad y el de la feminidad, del género, cómo se trabaja el género desde el cuerpo, cómo a partir de la imitación, y también es un poco el poder, ¿no? Y la autenticidad, también ponían en relieve esta cuestión, ¿no? Que es cómo se forman y a qué modelos aspiran, ¿no? Y ahí entra todo este juego que comentaba. Sí. ¿Hay alguna cuestión más? Prometo hacer la pausa y poder ir interviniendo, y podéis, a partir de cada uno podéis ir enlazando unas intervenciones con las otras, ¿eh? No es cada tema monolítico, sino que se trata de ir tramando y de esta manera la complejidad de la temática que hoy nos toca abordar, ¿no? Porque es muy compleja el entramado de relaciones
estos diversos temas. Doncs, Dani, cuando quieras. Sí, jo quan pensava què havia d'explicar no sabia ben bé com resumir alguna cosa que fos senzilla, contundent. Com ha dit la moderadora, és un tema complex. Jo bàsicament el que us exposo en aquests 10 minuts, que espero que siguin 11 o 12, és bàsicament 4 idees que tenen a veure amb veritats i mentides, algunes d'elles una mica estripades, altres no, perquè ens doni pas a poder saber quins són els vostres neguits i què en penseu, i a partir d'aquí poder organitzar una miqueta més el discurs. Si poses el primer... No, està posat ja el navegador, el Chrome, em sembla. Hi ha unes... No em sembla, A baix. Em sembla que el Chrome està a baix a la teva esquerra. La teva esquerra. Ah, vale. Però és el vídeo que estàs fent. Ai. Amb això de les pantalles tàctils, un ja es pensa que és... Sí, com els més. Te'l poso ara? Sí. Hi ha certs tipus de discursos com aquests. Evidentment aquest és un discurs estripat. Los Nintendos, El que no m'interessa tant és Segas, això com una altra Super cosa. Nintendo, PlayStation, whatever. Los japoneses descubrieron, hermanos, que jugar en la máquina del Nintendo, presta atención, por la sensibilidad de la luz y por fijar la vista en la línea magnética y electrónica del Nintendo por la velocidad de ella, producirá epilepsia incurable en la vida de tu hijo. Hay dos epilepsias. Posem el següent. Hay la epilepsia, que es la enfermedad, que una persona puede caer y pegarse la cabeza en el piso y te... Hi ha una pestanya allà, que hi ha un segon, em sembla. Aquest? Estimados medios? No ho sé si és aquest. No, l'altre. Los Nintendos? Aquí. I aquí tenim la resposta de la comunitat. Los Nintendos, Segas, Super Nintendo, PlayStation, whatever. Los japoneses descubrieron que jugar en el Nintendo por la luz producirá epilepsia. Hay dos epilepsias. Uno es enfermedad, otra es temor. Escucha bien. Convulsiones y epilepsia. El mal que posee, agárralo bien, brother. Daño cerebral permanente. Tú estás esclavo del mal. El diablo está jugando contigo por fijar la vista en el screen de su Resident Evil. Bàsicament és un joc que organitza un discurs i juga amb el discurs per dir totalment el contrari. Això ho fa la comunitat de jugadors. Però el que fa la comunitat de jugadors, a part de jugar amb textos que troba que són totalment antagònics als seus interessos, als seus valors i al que realment està passant al voltant del joc digital, hi ha els youtubers que bàsicament el que fan són els youtubers de videojocs, que bàsicament el que fan és jugar partides de videojocs, les exposen allà i els jugadors o els espectadors interessats fan d'espectadors. O sigui, jugar ja no depèn que tu siguis jugador, sinó també has d'haver la figura de l'espectador de videojocs, com ha comentat abans. I aquí tenim un youtuber bastant enfadat amb els mitjans tradicionals. Els mitjans tradicionals són la televisió, la premsa, la ràdio, bàsicament per la incomprensió. I això és un youtuber que té cert tipus de prestigi, no és dels més grans a Espanya, però tenia cert tipus de prestigi perquè ja s'ha anat de YouTube per qüestions X i ara està a Twitch fent altres coses, que de cop i volta sent que la comunitat mediàtica està maltractant els youtubers i parla d'això. Estimados medios tradicionales, tengo un mensaje para vosotros, que es el siguiente. Nos vendisteis de mala manera. Nos dejasteis tirados. Y joder, es que en España el centro neurálgico de las familias ha sido el televisor durante décadas. Está cada hogar español, está todo dispuesto de modo que las familias se reúnan en torno a la caja tonta. Y erais los reyes del mambo, pero por alguna razón decidisteis que era una gran idea sudar de nosotros. Y no tengo muy claro si es porque, no sé, pensasteis que éramos un target poco interesante o porque simplemente no tenéis ni puta idea de cómo ganar nuestra atención.
Pero la realidad es esa, habéis abandonado a la gente joven y ahora mismo no sabéis qué coño hacer para recuperarla. Y en estos últimos años en los que cada vez vemos menos la televisión, han ido surgiendo una serie de mataos que se dedican a hacer vídeos, llenando un poco ese hueco de lo que a ellos les gustaría ver. Y con todo esto lo que intento explicar es un poco el porqué del fenómeno de YouTube. ¿Cómo es posible que haya funcionado este montón de mierda? Porque hay un contexto, hay un caldo de cultivo idóneo para que surjan los youtubers y ese caldo de cultivo lo habéis hecho vosotros. Lo que no puedo explicar es el por qué cada uno de nosotros ha llegado a donde está. Y es que me hace mucha gracia que cada vez que leo un artículo relacionado, una entrevista o lo que sea, me da la sensación de que se intenta transmitir una imagen jodidamente errónea de lo que somos. Y se debe simplemente a que no hablamos el mismo idioma. Y esto refleja un desprecio hacia lo nuevo por vuestra parte que a mí me asusta. Estoy seguro de que a nadie se le ocurriría mandar a un periodista deportivo a hacer una entrevista al Almodóvar, por poner un ejemplo. Pero cuando se entrevista a un youtuber da igual quién vaya, se le va a preguntar lo mismo, que cómo lo hace y que cuánto gana. Y todo lo demás da exactamente igual. Os esperáis encontrar en el Rubius a un maestro de la gestión de audiencias y os sorprende que sea un tipo normal y corriente, ¿sabes? Con sus inseguridades y sus mierdas. Que por supuesto yo no soy el Rubius, no manejo las cifras que maneja él, pero empatizar es fácil. A la mayoría de la gente de mi edad le preocupan cosas como, yo qué sé, terminar los estudios, conseguir trabajo, echarse novia. Y a mí también me preocupan esas cosas, pero por encima de ello me preocupa el impacto y la repercusión que pueda tener cada cosa que digo o hago públicamente. Me preocupa que cada día esté perdiendo un pedacito de mi vida personal y privada y no sé muy bien por qué ni para qué. Yo soy un tío tímido, es que no sabría funcionar en un montonazo de contextos sociales, pero cada vez que enciendo la cámara me escuchan 100.000 personas. Y si me preguntas el por qué he llegado a esta situación o el cómo, no te sabría decir. De la gente que está en YouTube, la inmensísima mayoría ha llegado a donde está sin saber cómo. No hemos hecho estudios de audiencia para ver qué target es el más vulnerable o más accesible, ni hemos variado nuestro contenido en función del público al que nos dirigimos. La inmensísima mayoría empezamos aquí haciendo lo que nos gusta porque nos gusta. Y por alguna razón encontramos una cantidad absurda de gente a la que también le gusta eso. Y que por X o por B terminaron conectando con nosotros. A donde quiero llegar con todo esto es que sí, que está de puta madre ser quienes sois, que tenéis un prestigio de la hostia. Y que nos podéis mirar por encima del hombro y escribir artículos de mierda. Que somos 4 matados haciendo vídeos desde nuestra habitación. Que no tenemos ni puta idea de qué estamos haciendo, que no somos nadie. Pero tampoco os vendría mal un poco de autocrítica. Es que siendo quienes somos, estamos donde estamos y hemos llegado donde vosotros no habéis podido. Que es que igual os iría un poquito mejor si en lugar de tratarnos con desprecio, hacéis un esfuerzo por entender lo que está pasando. It's my life and it's now or never. I ain't gonna live forever. I just want to live. Tornem a la presentació. Aquí. Que jo estic una mica, perdoneu, Anem més avall. Bàsicament m'interessava que... Aquí, més endavant? Anem més endavant, sí. Passat la diapositiva on veuràs el d'això. El que m'interessa bàsicament és donar veu a la gent que està darrere dels micros i de la pantalla, perquè veieu que tenen cert tipus de discurs. Evidentment aquesta gent el que es dedica és a trencar règims de visibilitat. Evidentment no parlen per nosaltres, parlen per una audiència determinada, parlen d'una manera determinada, que evidentment no parlen els mitjans de comunicació, que no es parla a l'escola, i que té a veure molt amb el tu a tu. Per tant, fan servir un tipus de vocabulari determinat, un tipus de referències i un tipus de posada en escenes concretes. Estem parlant de joves, si parlem de joves parlem de transgressió. El que no podem pretendre és que els joves esdevinguin gent que l'únic que vol és millorar els seus estudis i saber molt més de no sé quin autor. Tenen altres tipus de problemes a part d'aquests. S'aprova la selectivitat, saber qui són, quina és la seva identitat, què els agrada i què no els agrada. I una de les fórmules que han trobat és aquesta, veure gent i fer portar en veu determinat tipus de problemàtiques, de gustos, de cançons, quan canten i fan covers o quan ballen. Bàsicament els serveix per saber qui soc, com em veuen els altres i investigar la seva identitat. Davant d'això, el que trobem és respostes als mitjans de comunicació tradicionals de l'estil que ja sabeu. Un niño muere, mata a no sé cuántos niños porque un videojuego decía que no sé què. M'ho invento. Sí? Aquest tipus d'històries. Per tant, el que no podem definir és el context de l'entreteniment digital a partir de l'excepció, que és el que s'està fent. L'excepció és que passin coses excepcionals i això passa a l'entreteniment digital, passa anant a un cinema o anant a un concert a França. I ningú defineix que els concerts siguin per defecte alguna cosa dolenta o que tinguin algun tipus de problema. I això és el que està passant. Per si fos poc, ara l'any passat, em sembla que va ser a finals de l'any passat, l'OMS va
va determinar que jugar a videojocs pot provocar un trastorn que es diu 6C51. I va en contra de la comunitat que se'n diu els Games Studies, la comunitat d'acadèmics que estudien aquest tipus de contextos. Bàsicament perquè el que diuen, o el que diem, és que no hi ha una base científica sòlida al voltant de tot això, que patologitzar els usos normalitzats del joc digital pot ser un problema. Si tu t'enfrontes a una activitat d'entreteniment sabent que socialment t'estan dient que això és dolent, tenim un problema. Perquè bàsicament necessitem que la gent i els joves que viuen en un context digital juguin amb la seva cultura digital. Sense obtenir plaer de la teva cultura, no reprodueixes la teva cultura. Després ens podem posar d'acord en els interessos econòmics, en el tema dels valors, d'estereotips com tu comentaves. Podem parlar d'això i mirar què, però el que és evident és que la gent s'ha de relacionar i els joves s'han de relacionar amb l'emoció i amb l'entreteniment en relació amb la cultura digital, perquè vivim en la cultura digital. No hi ha cap cultura que sobrevisqui sense poder obtenir plaer. I després ja parlarem de quins plaers i quins com a famílies responsables, educadors, volem vehicular, però el plaer ha d'estar allà. Hem de jugar amb la cultura digital. Si anem al següent, hi ha una investigadora bastant potent, que és la Sherry Turkle, que segur que la coneixem aquí a la taula. Porta més de 20 anys treballant en pantalles i amb joves, i l'últim llibre que ha publicat, em sembla que és l'últim, el que diu és que al llarg de la seva trajectòria com a investigadora, als inicis dels anys 90, quan mirava els ordinadors i què estava passant, i les connexions a internet i aquestes coses, després mira cap enrere i se n'adona, bàsicament, que el que diu aquí, que cada joc d'ordinador, que cada joc o cau d'ordinador, bàsicament, el fem servir com un espai virtual per explorar qui som. Insisteixo, ens podem posar d'acord o podem discutir a quin espai virtual concret ens enfrontem nosaltres, o els menors, o els joves, i que estem disposats a deixar espai lliure perquè els joves estiguin exposats a aquest tipus de cultura digital. Però penseu que bàsicament els joves es dediquen a trencar límits. No per fer mal, sinó per saber qui són. I el que no faran mai és reproduir coses que, per començar, no les entenen, i de l'altra, que potser no hi venen al cas. Hi ha una altra dada que em sembla interessant, és l'última enquesta que van fer la IMC, diu moltes coses, però hi ha alguna que em sembla que és interessant i que l'hem trobat en moltes de les recerques que hem fet nosaltres a la UOC i amb el meu grup de recerca. Que quan s'hi pregunta, sobretot als menors, aquí parlo de menors ja, què prefereixen? Sempre et diuen que prefereixen sortir al pati a jugar que quedar-se jugant als videojocs. Per tant, ens hauríem de plantejar què entenem per espai públic actualment. L'espai públic que tradicionalment era al carrer, ara s'entén que el carrer és un espai perillós. Els nens i les nenes bàsicament estan a casa. L'espai públic es converteix en l'espai digital públic i allà fan determinat tipus de coses. Ho hem de discutir, a veure què passa, no? Si els nens i les nenes volen sortir al pati o volen sortir al carrer a jugar, perquè resulta que estan tanta estona a casa. Doncs potser no és problema dels nens i de les nenes, i és un altre tipus de problema. Després, a l'última recerca que vam fer, ens vam preguntar aquesta percepció de riscos o beneficis que pot tenir un videojoc normalment s'associen a l'edat, no? Els nens i les nenes petites, o els joves, tenim nosaltres com a adults la percepció que ells no tenen la sensació de risc en relació amb els videojocs. I en canvi són els adults, que estan per exemple a l'escola, que veuen un videojoc, un serious game, un joc seriós, i veuen que això té un cert tipus de benefici perquè pot aportar determinat tipus de contingut curricular. Però l'estudi que vam fer el que determina és que ni l'edat ni el gènere
determina la percepció que nosaltres tenim sobre els videojocs. L'única dada o l'única pràctica que influeix en la nostra percepció són les pràctiques orientades a l'entreteniment. Si som persones que estem més orientades a l'entreteniment digital, veiem amb millors ulls o amb menys riscos els videojocs que si som gent que no té relació directa amb pràctiques relacionades amb l'entreteniment digital. Això també ens hauria de fer pensar d'on venen els discursos en relació a negar o criminalitzar determinat tipus de... Passem a aquesta, d'activitat relacionada amb l'entreteniment digital. Aquí només perquè veieu unes dades en relació amb els eSports. Sí? Un minut? Que vaig treure diumenge. Aquí no sé si es veu, bueno, és molt petit, no es veu. A l'última setmana, en una plataforma que es diu Twitch, que és on es pengen vídeos al voltant de partides entre professionals o youtubers de videojocs, al League of Legends, per exemple, s'han passat 4.500.000 minuts veient contingut audiovisual relacionat amb aquest tipus de propostes. Si passem a l'altra diapositiva, veiem que el 2007, a nivell mundial, s'han vist 988 milions d'hores d'un joc que es diu League of Legends. Davant d'aquesta brutalitat, potser hem de fer alguna cosa, més enllà de criminalitzar, de dir mentides, intentar rascar una miqueta què està passant allà, perquè hi ha joves que es dediquen a tantes hores a veure aquest tipus de propostes audiovisuals, que no tenen a veure única i exclusivament amb l'acte de jugar, sinó amb l'acte de ser espectador del joc, que això és una cosa relativament nova. Gràcies, Dani. Sí. S'obre la taula, s'obre també l'audiència. Jo volia preguntar per al síndrome aquest síndrome nou. Quin paper juguen els psicòlegs amb aquest discurs patologitzador de l'entreteniment i de les addiccions als jocs? Perquè no sempre es posicionen aquí. No hi ha tants estudis fins ara, el que tu comentaves que demostren la relació negativa amb els jocs, però en canvi apareix aquest síndrome. D'on ha sortit tot això? Suposo que ha sortit una pressió social, no? I a partir d'aquí, bàsicament si et dediques a certificar trastorns, el teu context, bàsicament el que t'arriba són trastorns. I a partir d'aquí veus la realitat a partir del teu lloc com a professional. És molt difícil que un metge no vegi a la societat amb determinats tipus de problemes relacionats amb la medicina, i els psicòlegs veuen, suposo que des d'aquesta perspectiva veuen el seu món d'aquesta manera, igual que la policia veu la societat de determinat tipus de situació. Això en si no és un problema, el problema és que, insisteixo, l'excepció no pot definir el que està passant. I el que tampoc pot passar és que l'excepció no sigui tractada, però a partir d'aquí posem les coses en el seu lloc, perquè bàsicament es genera alarma social i pànic moral al voltant de determinats tipus de propostes que són noves, que perquè són més grans no les hem viscut, que no les coneixem, i clar, genera alarma social. I contra l'alarma social, doncs, bàsicament l'únic que has de fer és posar-te a jugar amb el teu fill o amb la teva filla. És l'única cosa que pot curar. Bàsicament perquè passaràs una bona estona, sabràs què és el que li fa goig i disfruta, i a part ho faràs, passaràs unes estones de socialització amb el teu fill o amb la teva filla a partir d'un recurs que és el que li agrada amb ell o amb ella, no a partir de l'oferta que tu li dones. I això per ells té un valor brutal, que siguin ells els protagonistes d'allò social que passa a casa.
penses que aquesta alarma social que es genera, potser, no?, arreu d'aquests jocs i d'aquestes coses, tu penses que potser hi ha un interès darrere aquesta alarma social, com per exemple aquest youtuber diu que ya pasamos de ver la televisión y que estamos todos viendo el YouTube y ahora nos habéis chapado el cuento, no? En plan, com dir, potser hi ha un interès, penses, de la televisió que estan perdent poder enfront a mitjans que, per exemple, donen veu a persones que, d'altra banda, no haurien tingut mai veu, no? Com aquest xaval o com nois que de cop tenen el via lliure per expressar-se. La televisió, per exemple, és un medi amb molt poder. I no sé, ara em trobava aquesta qüestió, no? Trontollen certs poders establerts, com és la televisió, i què es transmet a través de la televisió. Quan un youtuber ve i et diu i es caga amb tot, per exemple. Sí, bàsicament internet va arribar un moment que va ser el germà de la tele dels mitjans de comunicació tradicional que no estava reconegut per la família i a partir d'aquí està en desavantatge, és el que diu el YouTube, el veuen com a enemic, a partir d'aquí els discursos que es generen des d'aquesta posició de privilegi doncs es veuen, són discursos que el que volen no és donar veu, sinó el que volen és restar perquè el públic torni on ha de tornar. Cada cop menys i cada cop més la televisió, cada cop menys fa aquest tipus de discursos i cada cop més el que fa la televisió és incorporar aquest tipus de propostes perquè s'ha vist que el lloc de batalla, de gran audiència, amb determinat públic i amb determinat target està a la xarxa i no està a la televisió tradicional. Totalment, a la tele inclús les notícies és això, no? Ara ja diuen, en el Twitter diuen que... Els joves no s'informen ara per la televisió. Però hauríem de veure si els joves s'han informat mai per la televisió, que també tinc els meus dubtes. Jo quan era jove, jo estava a la universitat i quan feien el telenotícies jo estava en una reunió o estava a classe encara perquè jo estudiava de la nit. No ho tinc de clar, ho dic perquè... I t'informaves pels tasquins, pel món d'obrer. No t'informaves. No t'informaves, t'informaves per la ràdio, t'informaves pels diaris... Estan més al dia de les notícies que no nosaltres quan teníem la seva edat. Jo tinc un fill de 18, un de 21 i una de 13. I això del... Tens tot el ventall. Tinc tot el ventall. I el que sí que és cert és que tot és negatiu. A casa meva es viu molt negativament, això dels videojocs i de... Doncs ho has de fer el contrari, has de fer introduir això dintre de casa. Però pensa que fins i tot, jo treballo en un ajuntament i el tema es tracta com una addicció. Hi ha un programa que es va als instituts a veure quin problema tenen els nanos que estan enganxats a les pantalles. És que estava intentant recordar-me com li diuen al programa aquest, però sí que hi ha un noi que és especialista en drogadiccions i va parlar de drogues, de drogues en general, i parla d'això com una addicció també. Vull dir que la negativitat és brutal. Sí, és totalment... van d'aquest Però això està institucionalitzat. Sí, està reconegut. Uns prospectes, uns fullets informatius que es donen als pares per què. Puc entrar en el moment en què... Jo, per exemple, no fa tants anys que... Jo vaig estar molts anys veient la tele perquè quan jo era més petita potser no hi havia aquest accés a internet. I l'altre dia, parlant amb uns amics dels gamers, just fan servir la plataforma de Twitch i el que em van donar a entendre és que ells, el que algú posaria a casa seu una televisió i la deixaria potser marxant. Bueno, marxant, yo para tener ese vínculo con alguien cuando estoy solo en casa, em poso la tele i la deixo encesa. Ells, jo m'hem substituït, és una substitució total, em poso un noi que està jugant perquè empatitzo amb ell, perquè entenc els seus codis i perquè em sembla molt més entretingut tenir-lo jo em fixava una mica en aquesta posició de l'espectador passiu, perquè no estan activament mirant el vídeo potser, sinó que es manté potser en un segon pla com ho podíem fer quan estem cuinant i tenim la tele posada. Llavors aquesta ho veig com una substitució directa, és un altre tipus de canals, però en realitat aquesta cosa de la drogadicció és un símil amb quan et passaves al matí mirant la tele, és la mateixa. És el mateix, però que penseu que això des d'un ajuntament es controla i a l'institut i a les escoles com si fos una droga.
suposo que algú hi haurà que tindrà un problema, però... Saps quin és el problema al final? No que t'alertin de que determinat abús et pot portar a, que està molt bé, tots els abusos et porten a llocs on no vols arribar. El problema és que no t'ensenyen què significa el teu plaer. T'ensenyen, l'escola tradicional el que fa bàsicament durant sempre, a entendre el plaer de l'alta cultura, que no té res a veure amb tu. Però no t'ensenya a entendre per què t'agraden determinades coses, siguin de l'alta o siguin de la baixa cultura, de la cultura popular. En el moment que ensenyem als adolescents i a les adolescents a entendre per què els agraden determinats tipus de coses i tinguin recursos per entendre per què li agrada una cosa i no una altra, tindran molt més llibertat per escollir i per llegir coses i posar-les en crisi i agafar unes altres. Però si tu ja no saps per què t'agrada determinat tipus de música, per què creus que... doncs vas molt perdut. I fer aquest tipus de discursos de per què agraden les coses que agraden és bastant complex. És més fàcil anar per l'altre lloc. M'agradaria enllaçar, si no hi ha algun comentari més, que m'agradaria que la Gemma continués just on t'ho deixa el Dani, perquè penso que té sentit en la qüestió que el que li preguntàvem a la Gemma té que veure amb les xarxes socials i té que veure amb altres també tòpics sobre els selfies, Instagram com llocs d'exhibicionisme i de plaer hedonístic. Doncs em va bé que el Dani plantegi la qüestió de què els agrada al jove. A mi m'ha recordat a Bourdieu i com els adults posem també uns límits que marquen el nostre poder sobre el món adolescent. Ai, ho tenia preparat, quan tu vulguis. Sí, amb el que comentava sobre el plaer i sobre el selfie, ja que ho has tret perquè no pensava entrar en el tema, però sí en relació del que li havia preguntat abans al Dani sobre els psicòlegs, sí que he trobat, buscant documentació per a la sessió d'avui, molts més estudis negatius. Quan nosaltres vam fer un projecte sobre selfies del 2015 al 2017 i durant aquell temps vam trobar molts discursos igualment negatius, vinculant el selfie a qüestions de narcisisme, a persones obsessionades amb la seva pròpia imatge, amb aquesta visió negativa, propagades amb els mitjans tradicionals, sobretot a periòdics, a televisió, amb les excepcions, gent que se ha muerto por hacerse un selfie, que és una entre 2 milions, però tu generes aquesta notícia, converteixes l'excepció en algo negatiu també. El mateix procés, els pànics morals relacionats amb pràctiques emergents, si a més tenen a veure amb els joves, encara més estigmatitzades perquè, en aquest cas a més, en les noies, que hi ha un component de gènere que encara l'estigmatitza més banal encara. Si ho fan joves i noies, deve ser lo peor. I llavors no vam trobar cap estudi. Clar, nosaltres ens movem fem una recerca des del punt de vista social i cultural, amb la pràctica del selfie, vam trobar moltes lectures diferents, molts usos diferents per la gent, per joves i per adolescents, molt relacionats amb això, amb la identitat, amb explicar el que passa a la teva vida, i no vaig trobar cap, les vaig buscar, estudis negatius des del punt de vista de la psicologia, que dic jo que són els que poden dictaminar en realitat qui és narcisista o no, perquè això és una patologia, ho podem utilitzar com a adjectiu, però en realitat tenir un caràcter narcisista en determinats nivells ja és un problema, i no em vaig trobar apenes. I buscant documentació per avui, en els últims anys he trobat algunes publicacions més, del 2017-2018. Per això t'ho preguntava, perquè no sé per què ara de sobte ha interessat a psicòlegs que no s'havien interessat per aquest tema i no els he llegit, no sé si són fiables o no, però és una dada. Doncs jo per començar la sessió, també com el Dani, dic, a veure, situem-nos quines són les realitats sobre els usos de xarxes socials. Comentàvem l'Elisenda, tractar aquest tema, la creativitat de les xarxes socials, i llavors el que vaig trobar en aquest estudi d'IAB Spain és una agència vinculada a temes de publicitat. Llavors l'estudi que fan està vinculat amb el tema del consum dels mitjans, perquè els estudien precisament per saber a qui li podran vendre o no continguts.
I llavors el que vaig veure aquí és aquesta divisió, veiem els franges per edats, els usos que hi ha, hi ha bastanta gent gran, vull dir, en realitat els que estem més a les xarxes socials som gent més gran del que potser semblava inicialment. Sí, i llavors aquí ho veiem amb el tema de l'ús de les xarxes socials per part de les dues generacions considerades més joves, els millennials, que ara ja han passat com a la fase més adulta, i la generació Z, que són els que els segueixen, i quins són els moviments que s'han fet amb el consum de les xarxes socials i els usos que en fem. Llavors veiem això, que els millennials utilitzen més WhatsApp, més Facebook. Facebook ja està en decadència absoluta. Facebook es de viejos, yo marcharía ya, corriendo. I llavors, sobretot, destaca Instagram i YouTube, com ha comentat, tant la Núria com el Dani, és el lloc on hi ha la gent jove i on hi ha més interès. Me'n passes, ell? Sí. Llavors, com a conclusió, aquí també m'havia cridat l'atenció aquesta dada sobre l'ús del temps que hi dediquem al dia a les xarxes socials. En realitat era 50 minuts en promig amb els adults en general, i els joves una hora i 10 minuts. En realitat són 20 minuts més el que hi dediquen la gent jove comparat amb el que fem, diguéssim, nosaltres, que tampoc és massa la diferència. Llavors, una mica redundar amb el que ja heu explicat. Aquí no es podrà enllaçar perquè em sembla que el link s'ha perdut. Sí? No, doncs tornaré. Sí, això és un missatge que li fa la Rosalía, li contesta a un youtuber musical que es diu Jaime Altozano, que és un super-youtuber, i li va fer una crítica brutal del disc de Rosalía, fase per fase, molt documentat, està superbé. Com es diu el...? Jaime Altozano. I és un noi jove, però jo l'he vist i és altament... Jo em vaig quedar i paté, vull dir, realment analitza el nou disc de la Rosalía punt per punt. Punt per punt, el concepte, totes les fases, i llavors el que fa la Rosalía, en lloc d'escriure-li o anar a la tele o no sé què, és que li contesta en el seu compte d'Instagram, en les stories, i fa un vídeo amb talls. Després de cada afirmació que li fa, cada comentari que li fa el Jaime Altozano sobre la seva obra, li contesta: ostres, doncs sí, tens raó, perquè aquest concepte que tu dius, se l'havia treballat jo, i li explica el seu procés creatiu en relació a la crítica. I és un format que ens dona, ens diu algunes coses. Això, la primera és que es crea un diàleg amb un espai que està ja reduït, que està limitat amb els fans, que en són molts, però que ja és d'internet i és de les xarxes socials. I si no hi ets allà, doncs això tu estàs perdent, d'alguna forma. També aquests codis i aquest llenguatge propi que genera internet i que es parlen dos professionals d'una mateixa generació ja completament al marge, el que dèiem abans, del que està passant en relació amb els mitjans tradicionals. I jo crec que aquí sí que hi ha un salt generacional que jo veig molt clar comparat amb d'altres generacions. Jo crec que a partir d'aquests últims anys el que està passant a internet i amb els joves i amb la música i amb els estils musicals urbans i amb el hip-hop i amb la dansa i tot aquest món és superinteressant. Jo crec que està ja no l'entenem. Vull dir, si no entrem aquí no ens enterarem amb els propers anys amb el que està passant amb la cultura i els joves a internet en relació amb la música i amb com generen la seva identitat en relació amb aquest tema. Llavors, també tornant un poc al tema d'eix de la realitat i la ficció, llavors hi ha la pràctica, no sé si la coneixeu, del fake Instagram o del Finstagram, que hi ha molts joves, molts investigadors... Jo ho vaig descobrir a la xarxa dels investigadors de selfies que hi ha
a Facebook, que són acadèmics, però que van intercanviar un diàleg preguntant, no? Ostres, he trobat que molts joves que estic estudiant tenen 2 comptes d'Instagram, el compte oficial i el fake Instagram. I això passa en tot el món. I aquests 2 comptes, un és l'oficial, és el que intenta agradar a un públic massiu d'internet, com més gent millor, és el normatiu, és el que intenta reproduir aquests còdics d'èxit, de que guapo soy i tot això, i que buena vida tengo. I en canvi el fake és aquell que es comparteix amb els amics, amb el cercle més íntim, i on ens posem les fotos de quan ens anem de festa, o fem el burro, o estem lletjos, estem impresentables, no? I llavors té un punt transgressor, però també té un públic definit. Llavors això em recordava el cas d'una recerca que van fer fa molts anys a YouTube amb els grafiteros. Analitzàvem fa molts anys, estem parlant del 2007, d'uns grafiteros que gravaven les seves accions pintant en el metro i les posaven a YouTube, i després amb un altre grup d'amics que feien tonteries en el metro i s'enganxaven de les barres i feien risses i no sé què, i ho posaven també a internet. I era una forma, i ells tenien una audiència que havien construït per aquesta actitud que li dèiem de hooligans o de fer el tonto en les xarxes socials. Llavors, el Finstagram, aquest concepte del conte per a una audiència reduïda, em recordava molt aquesta audiència també construïda que té uns mateixos codis que tu, però segueix sent una audiència. I l'altra és una audiència més gran en la qual jo estic performant o estic fent un altre jo. I al final, això ho he tret d'una entrevista que hi havia al País d'uns joves que es tractava aquest tema, que deia: en ninguno de los casos se trata de retratar la realitat. Cap de les dues versions de l'Instagram és jo o és jo al complet, ni és menys ni és més, és només una part. I forma part d'aquesta ficció, si volem dir, en els moments en els que jo em comporto com un tonto o en els moments en els que intento fer postureo, d'alguna forma. Que tenia molt a veure amb la sociabilitat. Sí, o amb els likes, tampoc sé fins a quin punt. I llavors vaig trobar aquest estudi sobre memes autocrítics que havia fet una investigadora, ara està a Austràlia, que està especialitzada en temes de microcelebrities, ha estudiat això, gent joves que es converteixen en celebritats o en gent famosa a les xarxes. Però aquest era un estudi que anava al contrari. Havien fet a la universitat, amb universitaris, que compartien memes, perquè el meme també forma part d'aquest llenguatge, d'aquests codis, i es dedicaven a publicar en un espai, en una pàgina de Facebook, em sembla que era un grup de Facebook, memes seus autocrítics amb situacions que se sentien malament, o este soy yo, pues no, ya aquella, tratando de salvar mi curso después de un semestre entero procrastinando, estaba intentant apagar el foc, o aquest soy yo després dels exàmens, i que representen situacions que no són celebratòries, que no són de quan les coses et van bé, sinó al contrari. Semblen más auténticas, ¿no? No es ni el fake ni el postureo, no es ni el ser el tonto ni el postureo, sino este soy yo y me pasa esto, de mi vulnerabilidad. Sí, es... No es ella la que sale resultada. No, no es ella, es el texto. Ella expresa cómo se siente. Claro, pero tú luego lo haces correr y yo puedo usar para ese mismo meme. Sí. Como el cover dance. Sí, con pequeñas modificacions. La imatge del meme pot ser qualsevol, pot ser d'un lloc per crear memes o pot ser pròpia. El codi és aquesta combinació de text i d'imatge, amb un cert contrast o buscant l'humor, buscant una mica aquesta forma de burlar-se d'ells mateixos. Llavors, també és una altra forma, una altra versió. De creativitat, també, a partir del copy-paste, també és una altra forma de... És una altra forma, és un altre codi, i també té aquest punt en contra del que sembla que les
xarxes només són pel postureo, doncs no, també tenen aquests punts de cohesió. Seria la més ràpida. Vale. I sobre la qüestió de la creativitat i l'originalitat, que parlàvem també amb la presentació de la Núria, m'agrada... Jo estudio molt Instagram i la qüestió de la cultura visual i com d'alguna forma aprenem en les xarxes socials o com som cada cop més experts en crear imatges. I llavors també em sorprenen els discursos que van en contra d'això, dient que les xarxes no ens fan més creatius, sinó que ens fan repetir que tots fem el mateix. I fem el mateix perquè som poc originals. I aquest és un discurs molt antic, de l'originalitat o la creativitat. I llavors un exemple que vaig trobar en una discussió amb YouTube, en aquests llocs on es publica, fixeu-vos que malament que va la societat, que poc creatius, que hi ha aquesta compte d'Instagram que es diu InstaRepeat, que jo crec que la intenció del que l'ha creat no és ridiculitzar, al contrari, jo crec que intenta buscar, fa un treball conceptual, crear aquestes composicions de, ostres, mira, quantes fotos hem trobat amb una composició amb el cotxe. I clar, per mi és al contrari, estem parlant d'una base de dades de milions i milions d'imatges quan tu busques a Instagram, de gent de tot el món. I és lògic que hi hagi repeticions, si ja hi havia repeticions en una classe de 30 persones que utilitzem, perquè bàsicament en els cursos de fotografia i els manuals clàssics et diuen que és interessant el reenquadre, i aquí que tens una finestra i llavors fas un reenquadre, i això és com molt intuïtiu, tant la gent que s'ha format de forma més clàssica en la fotografia com el que ho imita de forma inconscient o perquè ho has vist i et sembla interessant, no? O perquè no pot ser d'altra manera. Sí, o perquè estàs allà dins i és la distància que tens per poder-ho fer, però crec que hi ha molt d'això, de com hem après i de com veiem també, veient les xarxes socials, d'alguna forma també aprens aquesta cultura visual. Sí, aquí, per acabar, ja només introduir un últim element, que és això, aquesta repetició de mateixes composicions visuals, quan fem cerques a Instagram, quan ho fas a Pinterest encara ho fa més, Pinterest et dona imatges superidèntiques d'això, d'alguna forma també et creen una bombolla, i quan estàs buscant sobre un tema et va arribant més i et va arribant més, i com això al final també influeix la teva pròpia concepció, és una bombolla visual, però és una bombolla visual en aquest cas, volia dir. Sí, i ja està, ja no vull entrar en més qüestions. Són i 27, o sigui, gràcies, Gemma, perquè t'has ajustat molt al temps i tenim 3 minutets, així que aprofiteu i aprofitem qüestions, preguntes que li... Jo no sé si tens o reflexions que ens hagin sortit, A preguntar-li a la Gemma si has pogut llegir. Últimament m'estic trobant que la idea entre la comunitat acadèmica que aquells discursos en relació amb els joves que s'exposen públicament, que cada cop l'exposició és menys pública i té a veure i s'exposen a comunitats molt més petites i molt més controlades i que d'alguna manera actualment tenen més recursos o se n'adonen que l'espai públic pot ser conflictiu, que les coses es queden allà per sempre i allò, el que tu explicaves, que els fakes, les d'això fakes, els hi serveixen per generar una comunitat molt més petita, molt més controlada i que saben que no hi ha el perill que té l'espai públic del compte que no és fake. Sí que he llegit alguna cosa al respecte, sí. Però això quan vam fer l'estudi també amb els nois i adolescents aquí a Catalunya amb el Transliteres i també ens donava aquests resultats. Ells eren molt conscients del tipus d'audiència que generaven o buscaven
en relació als mitjans. Per exemple, això al Facebook, ells eren cumpleaños, aniversaris i fiestas de guardar i contacto con la família. L'Instagram era per postureig o la gent amb pretensions artístiques i tal. I l'Snapchat complia aquesta funció. I ara quan estaves llegint, ara es diu el fer Instagram, però de fet perquè l'Snapchat ha caigut en picat. Però l'Snapchat era com el complement de l'Instagram en l'any que vam fer l'estudi, que era el 16-17. I després apareix Instagram perquè Instagram estava creixent en aquell moment i llavors al final, i el desenvolupament dels stories, que era el que es feia a Snapchat. Va anar a matar l'Snapchat. Però sí que hi havia aquesta doble funció d'audiències i de quina imatge dones en cada una. I en aquesta comunitat que dius que teniu a Facebook de selfies, està relacionada amb Instagram? No, això va obrir una gent de la Universitat de Nova York en 2015, perquè ja havien fet alguns congressos, ja havien trobat gent interessada i després van fer un monogràfic en una revista, El Joc. El que volia dir és que no sé si és... O sigui, la pregunta és, actualment tinc entès, perquè jo no ho faig servir, les aplicacions aquestes de lligar, Tinder, Grindr, Minder, Bander i Grindr, que estan desapareixent perquè fan servir Instagram per cada. Sí. Bueno, perquè ara hi ha un tema d'algoritmes i de quotes que si no pagues no estàs dentro del... Però està bé. No tinc idea si has de pagar. És un tema econòmic. Però és el sistema de likes també. El sistema de likes també funciona per aquí, és una manera menys indirecta, perquè quan et col·loques a Tinder es representa que estàs exposat en que estàs lligant, llavors a Instagram és una forma molt més senzilla de tu li envies un like a algú i aquest altre quan rep el like, si torna el like, vol dir que ja s'estableix una relació que pot ser amistosa, però pot ser una altra cosa, però és un còdig. És el privat, el missatge privat, no? Enviem un privat aquell, sí. Jo el que estic veient ara, no sé si és significatiu perquè els joves que jo tracto són poquets, però que ells pengen poc a Instagram fotos, però sí que pengen moltes històries. Perquè saben que això en 24 hores desapareixerà. I de vegades es comuniquen per les històries. Això que has dit la Rosalia abans, i jo ho veig, no sé, perquè de vegades mires, els joves que jo tinc, busco, i tenen poques fotos penjades, però ells feien i és com allò, jo sé que això marxarà, no quedarà allà, la foto queda. De totes també és una modulació de a qui va dirigit i què busques amb aquell, perquè molts cops els stories tampoc és que siguin el que va l'Snapchat, que l'Snapchat en el Facebook són realment situacions més controvertides o més transgressores. Molts cops a les històries allò que vols explicar sense cap altra pretensió. Però ja no deixen la foto perquè hi ha una utilització cada vegada, jo penso, més hàbil del medi, per el que dèiem, perquè al principi jo xerrava amb un amic l'altre dia sobre el Facebook i deia i tu te'n recordes quan nosaltres penjàvem fotos quan anàvem de borratxera i llavors ens taguejàvem i rèiem, perquè això a un jove d'avui en dia no se l'acudeix perquè és que no se li acudeix, perquè tothom sap que en el Facebook també t'hi jugues la feina, quan te'n vas a demanar un dia un currículum et miren a les xarxes, però a la meva generació o a les nostres, quan va sortir el Facebook no érem conscients. I aquesta utilització hàbil del medi, doncs ara de dir, depèn quina història col·loco, marxa, però jo el col·loco però marxa. Sí, em sembla fascinant. Jo crec també que amb la línia aquesta es borren moltes fotografies, inclús de les que no són les d'històries, no? Abans miraves galeries i trobaves fotos, moltes, i els joves d'ara també arriba un moment que tenen poques i van traient les últimes, o perquè ja no els agrada, o perquè ja no és el que volien mostrar, o perquè no els interessa aquella... Però també han començat a deixar poques fotografies. De fet, estan aprenent quins són els codis. Sí. Forma part del procés, igual que nosaltres també. Jo recordo quan va aparèixer com es deia, la xarxa social que feien servir els joves dels
primers del 2000... El blog, no, era un blog. El Fotolog. El Fotolog va ser una barbaritat, allà passava de tot. Era una fiesta permanente, una rei 24-24. Però també és molt curiós que nosaltres vam fer una recerca, és que tot el tema de les identitats en el Fotolog va jugar un paper molt important, perquè bàsicament et trobaves a nois, machos heterosexuales que se dedican a jugar, a sudar en el patio para relacionarse, a explicar sentiments, a explicar poesies. I ens vam trobar com unes coses molt estranyes, no? De dir, perdona, la identitat, molt estranya, en el bon sentit de la paraula, la teva identitat es fa pública d'una manera no normativa. I en aquella època els discursos públics al voltant del Fotolog eren cuidao, a ver qué estás colgando y qué estás diciendo, no? I ells mateixos aprenen i troben llocs diferents per escapar-se de cert tipus d'història. Clar. M'ha encantat el tema dels likes, comentar que m'ha encantat el tema de l'explicació dels likes, perquè trobo que deixa molt clar com funciona, i que és un medi diferent, que té unes altres normes. Jo formo part d'una candidatura popular que pràcticament és construït a les xarxes, que és primàries, i haig de dir que, en aquest sentit, els medis de comunicació tradicionals no permeten que nosaltres tinguem accés al públic, d'alguna manera. Llavors entenc perfectament el que esteu explicant i ara dedueixo que possiblement el futur votant d'aquí 5 anys es construirà i s'aconseguirà a través de les xarxes. Llavors, més enllà dels jocs i més enllà de l'ús de la pròpia identitat de la xarxa, jo el que sí que em dóna la sensació és que els joves estan aprenent a utilitzar el medi, a tots els medis possibles, i aquestes són les maneres a través de les quals ells dominen aquest nou medi. I la pregunta que jo us volia fer és, si hi ha un conflicte al món real en el qual potser ells no hi poden entrar, al món real entenem el món real físic, però també el món controlat pels medis de comunicació. Com no es pot entrar per aquí, s'entra per les xarxes, d'alguna manera s'accedeix per les xarxes a un àmbit de llibertat extraordinari, que és molt fàcilment censurable, com per exemple a la Xina. Crec que aquí també tenim de censura, però és molt més difícil de detectar des de dintre de la pròpia cultura. Llavors, és possible que a la llarga tinguem un desplaçament de tot el que és el conflicte real dintre de les pròpies xarxes, dels conflictes que no es tracten a la realitat, és a dir, que no podem fer front, que hi hagi realment una construcció d'un món que serà el que després imperirà al món real, perquè en el nostre cas, per exemple, ens passarà això. Si nosaltres apareixem a l'Ajuntament de Barcelona i entrarem al món real des de les xarxes, no ha estat des del propi món real. No sé si m'explico. Sí. No, jo en relació al que planteges de la resolució dels conflictes a les xarxes, molt haurien de canviar les coses, però el que passa actualment a Twitter és una gran polarització i el que és la propagació d'idees no hi ha espai per la discussió, hi ha espai per anar-ho a una banda o a l'altra i s'acaba tot exagerant molt. Les posicions polítiques, per exemple, les posicions polítiques no donen lloc a grisos, no es pot matitzar, no es pot profunditzar, hi ha com, almenys tal com està ara, i això farà com 4 o 5 anys cap aquí que va passar. És l'última defensa de l'esfera pública, és l'última defensa del món real. El món real es defensa i diu que són fake news, no? Qui és l'autor de les fake news? Els espies russos i altres, com fàbriques de fake news, i els mitjans estan fabricant fake news també, a primera plana. Llavors, però no és com l'última càrrega perquè no controlen. També és cert que el Bolsonaro, també el WhatsApp, s'infereix que hi ha una relació directa entre el triomf de la dreta brasilenya amb l'ús del WhatsApp. Però en tot cas, jo quan estudiava els youtubers veia aquesta confrontació tan forta entre els mitjans de comunicació que els titllaven en aquells moments, els youtubers els deien de tot, menys guapos, no?
Bueno, perquè les feines de comunicació tradicional impliquen la passivitat de l'espectador, mentre que en el cas de les xarxes... Bueno, y eran uns competidors, y el noi aquell ho diu, o sigui, estamos compitiendo con vosotros, pues sí, estem competint i creant una esfera nova, una nova esfera pública, que potser és el que deia la Gemma, que està fragmentada, no està controlada per uns pocs poders, sinó molt fragmentada. La televisió no és molt millor, vull dir, en aquest sentit, no estic defensant els tradicionals envers les xarxes. No, però per aquesta es pot viure com una fragmentació i una polarització. Jo crec que el que tu deies, a mi el que em fa dubtar, el que m'activa, és aquesta visió de que la xarxa és una cosa diferent del món real. I no ho és, és una eina com pot ser la ràdio, i tu vas a buscar el teu electorat allà on hi és, o a partir del mitjà que consumeix. I el que passa a la xarxa, passa en una discussió de ràdio, passa en un pamfleto que se feia als 80 a les universitats, i això tampoc era realitat, era una eina de comunicació que et permetia destapar. Vols dir que les normes de fons són les mateixes? Això és el que vull dir, que és una eina de comunicació i tu vas a buscar la gent allà i s'estableix un diàleg, el que permet la xarxa no ho permet la ràdio, o ho permet d'una manera diferent i no ho permet el mitjà escrit, i cada mitjà té les seves regles i les seves maneres d'interactuar, però no existeix una cosa digital que no existeix en el món real i passa al món real. No, la xarxa... Digue'm? No hi ha més llibertat a la xarxa? No, actualment no. Vigila. Hi ha els algoritmes. Exacte, entre altres moltes coses, no? Però també la xarxa una mica acaba sent també dominada per 4 grans companyies que ara tenen el monopoli i també controlen via algoritme i via censura directa el que es pot dir i el que no a la xarxa. Sí, m'agradaria comentar una cosa sobre aquestes dues paraules, autenticitat i postureo, que són dos antònims, però que jo, per exemple, sobretot una cosa que em sot terrible amb les adolescents, és la naturalitat amb la que porten el postureo. És a dir, a mi em fa, el postureo em fa una miqueta de vergonya, una miqueta de pudor, i elles, no sé, per exemple, una pose, aquelles com una foto, s'ho prenen d'una altra manera, llavors a mi això em xoca molt, perquè potser ens hem passat molts anys buscant l'autenticitat i ara no sé, o la busquen d'una altra manera, però no sé, veure's allà posant allà al mig del carrer, que la gent, i a més són vergonyoses, o sigui, tampoc és que siguin gent molt extrovertida, la meva filla, però i les ves fent aquestes poses i no tenen cap mena de... Jo diria que és la creació d'un gènere comunicatiu entre ells nou, en el sentit que, jo sempre he pensat que els adolescents és l'època de deixar-se veure, el clavell, el traginer que va amb el clavell, el clavell morenet que canten. Hi ha moltes cançons tradicionals en les quals els adolescents es posen guapos i guapes, perquè és l'època de festejar i vas a lluir totes les teves plumes, li deien pelar, no? En aquest sentit, l'adolescent és una edat en què mostres totes les teves plumes, i en aquest sentit, per la meva experiència, també ara com a mare de 2 nens, de 2 xicots, veig que fan el mateix. I s'hi passen hores, Vull dir que no és una cosa que està, és un tipus de... El postureig és un gènere de comunicatiu. Sí, per això que dic la naturalitat del postureo, no? Al final no sé si és també una manera de manifestar la teva autenticitat, no? Vull dir, la manera que posturees. Totalment, és la manera potser de trobar-te, en el sentit que és un nou medi, com el nen diu, no? Potser és un nou medi, però, per exemple, jo a la meva edat, quan no tenia tant internet, se m'havien passat el vídeo VHS de les Spice Girls i llavors ens posàvem el vídeo i totes fèiem, reproduïem les formes de les Spice Girls que no les posava a la xarxa perquè encara no es feia allò del YouTube, però es feia d'una altra manera i a la teva generació segur que es feia millor. Ja ho hi ha d'altres maneres segur. Però vull dir que al final potser ho reprodueix d'una manera perquè quan ets adolescent doncs també t'estàs trobant i t'agrada col·locar-la a paper d'una altra i et trobes a tu mateix i t'estàs construint i sí, és una manera més.
Una última paraula a Dani Jo crec i que- anirem acabat perquè... Que les coses no es creen, sinó que es transformen. De nou. I jo crec que si fem l'exercici de mirar la foto de la comunió del nostre cosí dels anys 80, veremos allí un postureo de narices. Per tant, acusar de que ells estan fent postureo cuando mi tía de 25 años sale con una sonrisa blanca y espectacular mientras yo salgo ciego, para que coneix quines són les regles. Per tant, sí, miren quines són les formes, les noves formes, però això ho han après de nosaltres. És que no... O s'han basat en certituds d'història que arrosseguem també nosaltres i que han vist en els àlbums. Per tant, no els hi donem tanta importància al postureo, a la novetat del postureo, perquè som els culpables. Després segur que hi ha les problemàtiques que exposàveu abans, que hi ha una sobresexualització a través d'internet, però és una problemàtica tractable. Núria, moltes gràcies per la teva companyia. Gemma, Dani, gràcies també per estar amb nosaltres aquesta tarda. Gràcies a tots per la sessió, que ha sigut molt intensa. Jo l'he viscut molt intensa i em dóna la sensació que alguna cosa més dels joves sabem després d'aquesta tarda.